El tercer premi del certamen Banco de Chile esperarà sempre ne surten, Gabriel. La balconada número 3. Unit nos. Unit, molt bé, que és de Unit Negocis Comunidad Empresarial. La presidenta de la Rivera y la doctora Elisa Sánchez y el Pau Cerveró. Molt bé. Bueno, el tercer premi, s'ha de fer el tercer premi, és el tercer premi. Enhorabona, tercer premi. Crec que el Dudas és el Tossal, és el primer any que participa, per exemple. Primer any a la rueda del tercer premi, molt bé. Bueno, dir-vos, el jurat atorga el tercer premi a l'obra Un himnos del grup de danses i rondalla del Tossal per la seva força simbòlica i la seva estètica singular inspirada en la ceràmica del Socarrà. És un escenari tradicional al mateix temps, una obra artística que desperta les emocions i sensacions de l'espectador en connectar amb la nostra tradició valenciana del món artesanal, la ceràmica, de sagrats profunds. Una obra que destaca tant per la seva força artística com per la força del missatge d'unió que tanta falta ens fa com a societat davant les adversitats i reptes per sorgir més fort. L'important és que ens unir-nos. Per la seva originalitat estilística, el seu valor comunicatiu i la seva solidesa en l'execució d'Unir-nos ho mereix el tercer premi del concurs Balconejarte 2025. Primer que tot, vull felicitar, vull agrair al jurat haver premiat el nostre treball. Jo he estat mirant en la pel·lícula, ja s'havia vist personalment, però ho he estat mirant ahir i verdaderament són tots impressionants. És que és magnífic el treball que se realitza en cada una de les balconades que se pengen. Aleshores, ho veig complicadíssim i que ens hagin donat el guardó a nosaltres, ja em sembla fantasia. Vull dir que el Tossal hem treballat en comunitat, hem fet tots els membres del Tossal, des de la més menudeta fins a la persona més major, a participar del projecte. La idea de la composició ha sigut del PAR, que va tindre la brillant idea de pensar que el Socarrà seria una de les tècniques que ha utilitzat. Imma ha sigut una també de les que més treballa en quant al dibuix, però tot l'equip hem treballat, hem unit esforços, com diu ben bé la balconada, i dir que un poc també la idea era que anàvem ballant, que anàvem unint-nos de la mà, tant l'art millora la salut mental, però també ballar, el nostre projecte de ballar, ben bé l'associació de Pentagrama ho sap, que sí, que participem amb ells ballant, millora la salut mental i crec que és una iniciativa molt xula la que feu, treball i seguir